el fàcil és dir el que hem de fer. I això ha arribat un moment que me n'he tipat de llegir llibres, informes. Tothom diu el que s'ha de fer i, malauradament, poca gent ho fa. Per tant, la conferència, si em permeteu, l'enfocaré en aquest sentit. A la Universitat de Nyon Alexandre, quina pressa tens? Pressa? Tinc 71 anys. Coi, que la vida se m'acaba, però tinc moltes coses pendents de fer. No vull llegir llibres d'història, no vull anar a la universitat a estudiar, vull aportar valor. Que és el que un entorn, una indústria fa permanentment. Però en canvi la universitat rep fondos europeus, a fondo perdut. Si part d'aquest diner pogués servir per ajudar a empreses, una petita part d'aquest diner s'ajudés a petites i mitjanes empreses, els asseguro que el resultat seria absolutament espectacular. I no cal donar-lo a vegades en valor econòmic, sinó que aquesta aportació científica, aquest coneixement que té la universitat, pogués revertir directament sobre les empreses. La meva proposta és fem coses, deixem de dir el que s'ha de fer i fem-ho. I per tant, la proposta que m'agradaria elaborar i que estic buscant gent voluntària, ja en tinc un, és poder crear aquesta aventura de crear indústria amb aquesta complicitat amb la Conselleria d'Empresa. Moltíssimes gràcies per reconèixer el gran paper de la indústria i per aportar-nos i llançar-nos reptes.